diu Sendica Destral dels Trossos. Aquí una mica de gravació. Estem amb el camí vell de l'Ametlla al Perelló. Sendica Destral de l'Ametlla al Perelló. Guapa. Mireu si hi ha alguna corda de suport, si no, pugeu com puguem. Fantàstic sender ramader. Autèntica, guapa. Molt bé, aquí hi ha un moment precís. Fletxa groga del Buixonat i el sender que se'l va anar, que és propietat privada. Arribant a la P7. Sí, senyor. Ara ja s'ha acabat. Ara ja no tinc por. No sé, aquest servei ja... El Non Estrès. Restaurant on ens atendran fora d'horari.